Hola, com va? El vídeo d'avui és un poc diferent, no tan sols perquè, com veieu, l'escenari és diferent, sinó també perquè pretenc que aparega l'aplicació pràctica d'estos vídeos en què hem parlat de la teoria de com se'ns avalua una activitat d'expressió escrita, etc. Aleshores, intentarem avui explicar-vos com faríem nosaltres una activitat, com per exemple l'entrada d'un blog de l'expressió escrita del darrer examen de l'Escola Oficial d'Idiomes, en què es parlava d'una entrada sobre la desgràcia per l'incendi en un paisatge dels nostres records, la tristesa, etc., del C2. Bé, he dividit el vídeo en passos, així que comencem. El primer dels passos és el de la planificació, els passos previs. Primer, llisc l'enunciat i observe les característiques i n'observe les característiques de l'activitat. Aleshores, organitze el temps que utilitzaré per a aquesta activitat d'acord amb la quantitat de paraules que se'ns demana, amb el temps total que tinc, amb les meves pròpies possibilitats, perquè com ja hauré practicat a casa i sé el que sóc capaç d'escriure en aquest temps, aleshores, d'acord amb això, m'adaptaré. De l'enunciat n'extrauré també altres característiques, com ara les característiques del text, com ara els punts que necessàriament he d'incloure, el matís de significat que ha d'aparèixer. Recordeu que en els nivells més alts se suposa, segons el marc europeu comú de referència, se suposa que qui té el C2 és capaç d'expressar el matís subtil de significat, com ara ironia o humor. Aleshores, això ho tindré en compte. Vigilaré també el format i el registre amb el qual o segons el qual he d'escriure el text, emissor, receptor, tipus de text, referències, etc. El tema, per a fixar el vocabulari que he d'utilitzar, i l'estructura. L'estructura, estàvem dient. Bé, segon dels passos, faig l'esquema. Primer posa un títol provisional. Aquest títol és provisional perquè, com que encara no he desenvolupat el cos del text, és una aproximació, no és un resum, com ha de ser, de tot el text. Escric les fórmules de salutació, la fórmula de comiat també, i ara passe al text la introducció, el cos i la cloenda. En la introducció és parla dels punts que desenvoluparé i en el cos esbossaré, anotaré l'esquema de les idees que després desenvoluparé. I aquestes idees mantindran una relació lògica, temporal, ordinal, etc. Vigilaré que no em deixi cap de les que posa a l'enunciat que necessàriament he de tractar. També vigilaré, m'anotaré que he d'utilitzar diferents tipus de text. En el cas del blog personal, aquesta activitat que us dia, és positiu, descriptiu, valoratiu, etc. Vigilaré també que els apartats del cos desenvolupen informació rellevant. Bé, i amb això acaba este vídeo. Espero que us hagi agradat, que us agrade el meu poble. Moltes gràcies per haver-lo vist. Opre Roma. Gràcies, subscriviu-vos. Adeu.